Nosaltres som alumnes de quart d'ESO de llatí, som les llatinistes i us anirem a explicar el cicle de Perseu. Hi havia una vegada un home que es deia Crisi i era el rei d'Argos. Aquest va tancar la seva filla Danae a una cambra de bronze perquè no pogués tenir fills, ja que un oracle el va avisar que el seu net el mataria. Oh no! Temps després, gràcies a que Zeus es va convertir en pluja d'or i va entrar a la cambra, Danae es va convertir en mare del seu primer fill. I voleu saber com es va dir? Doncs Perseu, i és el protagonista d'aquesta història. Quan la crisi va entrar, per culpa que el nen no parava de plorar, va decidir tirar al mar tant a la mare com al fill. Creieu que va morir? Doncs afortunadament no. Van arribar a l'illa de Sèrifos, on els va recollir Ictis, un germà del rei Polidectes. Aquí començarem una nova i millor vida als ajuts, va dir amb alegria Danae. Amb el pas dels anys, Perseu creix i aviat es converteix en un jove de gran valor i gran bellesa. Un cop Perseu ja era gran, Polidectes es va enamorar de la seva mare, Danae, i com que Perseu no li va semblar bé, Polidectes l'intentava allunyar de Danae. Fins que un dia Polidectes, després d'haver organitzat un sopar amb amics, li va ordenar el següent. Has de portar-me al cap de Medusa. Si no ho fas, em quedaré amb la teva mare de per vida. Perseu, espantat, va decidir embarcar-se en aquesta aventura, però no ho va fer sol, ho va fer amb l'ajuda de 3 déus. Jo, Hermes, et deixo les sandàlies alades i una espasa corba. Jo, Atena, et deixo el meu escut brunyit amb el desig que et pugui ajudar a vèncer la Gorgona. Jo, Hades, t'entrego un casc que et faré invisible cada cop que el portis. Un cop va recollir tots els regals, es van caminar cap a les grees, les quals només tenien un dent i un ull, el qual li va extreure per dir-li el següent. Digueu on està Medusa i només així us tornaré el vostre ull. Va amenaçar Perseu. Les grees li va mostrar el camí tal com havien acordat i els hi va tornar l'ull. Un cop va arribar on es trobava Medusa, la va veure dormint i va aprofitar per matar-la tot seguint aquests passos. Aniré caminant d'esquena i utilitzaré l'escut com a mirall per esquivar la seva mirada petrificadora. Just després va elevar-se del terra amb les sandàlies alades. A continuació es va acostar a Medusa i la va decapitar amb ajuda d'Atena, que li guiava la mà. A continuació, va ficar el cap a la bossa i va fugir coberta amb el casc d'Hades que el tornava invisible mentre les altres gorgones, germanes de Medusa, el buscaven i cridaven. On estàs, covard? Et trobarem! Minuts després, del coll decapitat de Medusa en va néixer un cavall alat, Pegàs. Pel camí de tornada, van a parar el regne d'Atlas, qui li va denegar un joc per quedar-se, ja que tenia por que li pogués robar les seves pomes. Un cop ja sabia que no es podia quedar, Perseu va dir el següent. Atlas, mira el cap de Medusa. Quan Atlas la va mirar, a l'instant es va convertir en una serralada, més concretament en la serralada d'Atlas. Més endavant va trobar encadenada i nua un penya-segat sobre el mar una jove bellíssima. Perseu la va alliberar i li va oferir una capa per cobrir-se. Aquí tens una capa per poder cobrir-te el cos. Moltes gràcies, em dic Andròmeda i sóc filla de Cefeu, rei d'Etiòpia i de Cassiopea. La noia va començar a explicar com havia acabat allà. Tot va començar quan la meva mare va presumir de mi. Tant com jo com la meva filla són més formoses que les Nereides, les nimfes del mar. Aquestes es van enfadar i es van anar a queixar al seu senyor, Posidó, qui es va enfadar moltíssim. I una cosa està ben clara, només hi ha una manera d'aplacar la seva ira, que el rei sacrifiqués de la seva filla al monstre, o sigui jo, així que aquí estic. Tot just quan va acabar d'explicar la seva història, el temible monstre va sortir del mar. Perseu, gràcies als dons dels déus, va aconseguir matar-lo, i al sortir de l'aigua va demanar de casar-se amb ella. Però abans va haver d'afrontar-se amb Fineu, un oncle d'Andròmeda qui la pretenia i el qual Perseu va transformar en pedra tan sols ensenyant-li el cap de Medusa. Finalment, el rei, en agraïment, va dir: Gràcies a tot el que has fet, tens el meu consentiment per casar-te amb Andròmeda. Tot seguit, Perseu va tornar a buscar la seva mare Sèrifos i va arribar just el dia que el rei volia obligar-la a casar-se amb ella. Van a palau a Polidectes, on aquest estava reunit amb els seus amics, i traient el cap de la Medusa, davant seu van quedar tots convertits en pedra. Apa, tot solucionat, va dir orgullós Perseu. Quan Perseu va acabar, va retornar els regals als déus i Atena li va entregar el cap de Medusa. Temps després, un bon dia, Perseu va anar a uns jocs que celebraven a Argos, on la crisi presidia l'espectacle, encara que el que ell no sabia era que el seu net eren els participants. Perseu havia anat allà per poder provar la seva habilitat en el llançament de discs. Que comencin els jocs, va cridar Crisi donant així inici a la partida. Quan anava a llançar el disc, Perseu va relliscar i el disc es va desviar cap a la tribuna, amb tan mala sort que va acertar el cap de Crisi i el va matar instantàniament. Oh no! Finalment l'oracle s'havia complert. Perseu va succeir al regne d'Argos.
al igual que havia fet el seu avi, on va viure feliç al costat d'Andròmeda. Quan van morir tots dos, els déus els van convertir en constel·lacions, és a dir,